arribem a l'origen de tot, no? De tot el sistema hidràulic, que és el riu Serpis. El riu Serpis és, com hem dit, el que alimenta el sistema hidràulic de la Safor, i així el tenim. Tota aquesta aigua és la que, en part, una part d'aigua ix del riu Serpis per a poder abastir als camps de cultiu. Altra cosa, com que hem estat parlant de coses ja molt relacionades que volien anar fent referència i que ja s'han comentat, doncs anem a comentar-ho, no per què deixar-ho per després, val? Encara que des d'ací el que vegem, els camps que vegem no estan regats per aquesta sèquia, val? Però ens serveix per a comentar una cosa, i és que imagineu-se que tots els camps que vegeu estan regats per inundació. Imagineu-se que cada cert temps uns camps es reguen per inundació i que per tant hi ha un alt nivell d'humitat en el sòl, un elevat nivell d'humitat en el sòl que farà que hi hagi una molta major evaporació directament des del sòl i una major evapotranspiració a partir de les plantes. Penseu, camps de cultiu en goteig sol eixir la brossa molt localitzada en el lloc de la gota, val? Camps de cultiu regats a manta creen un tapís que és com si fora al final una praderia d'una diversitat grandíssima de plantes, moltes d'elles mengívoles que vos explicarà Toni... Ausiàs, perdó, Ausiàs mos explicarà molt bé en la passejada del diumenge, val? De matí, així és que hauríeu d'anar. I, per tant, vull dir en això, que imagineu-se tota una superfície regada en aigua a manta genera una praderia de moltíssimes herbes diferents, moltíssimes llavors diferents, moltíssimes aus associades a aquestes llavors que s'estan generant. Per tant, al deixar de regar així, tot això es redueix moltíssim. És que és evident. I també la influència que té, com hem dit, eixa tanta transpiració en el microclima local. I això ho heu vist tots, vull dir, en estiu, un dia de calor, quan passeu per 4 bancals que han estat regats a manta, hi ha vegades que està diluix, quina frescoreta, no? I és per l'evapotranspiració que estan hi havent. Vull dir, si això ho multipliques per tota la comarca regada d'aquesta manera, el que es fa és que inclús el clima de la zona es veu influenciat per aquesta humitat i per tant atrau a més pluges. És com si realment, per això que deia jo de l'ecosistema antròpic, és com si havien substituït l'ecosistema original d'un bosquet de carrasques que poden veure en la vall de la Safor per un bosc de cultiu. Però al final té la mateixa funció que el bosc original, i és evapotranspirar molta aigua i per tant influir en el clima, fent que n'hi hagi més núvols, fent que n'hi hagi més pluges, i això és així. De fet, hi ha estudis que inclús apunten a que llevar el rec a manta i substituir-lo per rec a goteig pot fer que, al reduir-se moltíssim la quantitat d'aigua evaporada, també contribueixi a que n'hi hagi menys pluges. No és descabellar, aquesta idea. I el tema que havies dit de la pradera, això també fa que n'hi hagi més insectes, que potser es mengen el poll, que n'hi hagi més marietes, i sols n'hi ha en punts localitzats. Sabeu que és que hi ha tants temes que tocar, perquè sí, realment vull dir, si tens una praderia on hi ha floretes, on hi ha insectes que van a menjar les floretes, entonces també hi haurà insectes que vagin a menjar-se els insectes que mengen les floretes. I per tant, estàs una altra vegada creant un cicle de la vida que ajudarà inclús a l'agricultor. Al final pensem, i per què desapareixen... Està clar que tot és una confluència de coses. Per què estan disminuint les poblacions de rates penades? Per què estan disminuint les poblacions d'orenetes, inclús les de teulaïns, que ha sigut el que més han hagut sempre? Perquè és que al final, si una cosa que s'ha mantingut tant de temps, això té una influència també segur. Vull dir, es redueixen les espècies herbàcies, es redueixen també les herbívores, per tant, tot es veu influenciat al final. A part d'altres temes, contaminació acústica, contaminació atmosfèrica, però tot està relacionat. Lògicament, incidència també en el canvi climàtic. Correcte. El fet que no plova, el fet Correcte. que sella, la terra és sella... Clar, impermeabilitzes la terra perquè molta gent es pensa que la terra, el sòl, és una cosa inerta, com una pedra o com una muntanya. Com que és una cosa mineral, doncs no té vida. I és fals, vull dir, en la carrera s'estudia que el sòl és un ecosistema més. Un ecosistema que té oxigen, que té aigua, que té insectes, que té animals, que té part vegetal, que té matèria orgànica, i és un ecosistema que està viu. El problema és que quan cultivem de manera industrial, podríem dir,
el que fem és matar aquest ecosistema per aportar-li directament els nutrients que a nosaltres ens interessen com si fos una ulla, no?, a una persona, com si ens alimentàrem nosaltres per sondes. Un poc seria això la... I clar, la terra, si no té matèria orgànica, si no té arrels que foraden el sol, si no, al final acaba fent-se, sobretot en aquestes terres, que són terres argilenques, acaba fent-se una crosta que és pràcticament impermeable. I el que passa és que quan plou els bancals, si s'heu fixat, n'hi ha bancals que quan plou un al costat de l'altre, un es queda inundat diverses hores amb aigua i altres drenen en seguida. Una de les coses és això, el tractament que has fet en la terra. Si tu tens una terra, si tu has mantingut la terra com toca, de manera natural, eixa terra és permeable i xuplarà l'aigua. Si no ho fa, i per tant anirà a l'aqüífer i tornarà a alimentar el riu. Vull dir, és que al final està tot tan connectat que costa explicar-ho. Però si tu el que fas és matar aquest ecosistema del sol, simplement crees una crosta, que no és com l'asfalt, evidentment, però sí que quan ve una pluja forta no drena, simplement corre. Augmenta l'erosió, augmenta els problemes per inundacions... És que està tot molt relacionat. El medi ambient és així. Sí. Tots els sols que vegem, Sí. imagina't que és tot un camp. Sí. Està tot pla, però més o menys pla. I que sols ho treballa un tractor. I que el que està treballant està sentat així i la màquina està aquí. És camp d'arribar. Entonces tot això que està fluint, una guapet, quasi com un dret al Parlament. Anem a perdre. Però anem a perdre el què? Però no són incompatibles, jo crec. És compatible, perquè tu pots tenir el teu sector per a fer això i el resto serà per fer allò. I allò tindrà que ser rentable, té unes característiques determinades. I ja no, i ja prohibim que vinga l'avió i que pulveritza. Que Això- sigui un tractor, perquè això- si no vindria l'avió i el que estaria així des d'aquí. Però no anem a arribar ahir, Alfred. Què? No anem a arribar Això ahir. entra- Anem a arribar a que ens assentaríem i volíem a gent jugant a golf ahir, No anem a arribar al tractor. Anem a arribar a les vivendes del golf. Tinguem un poquet de memòria, també, Jo també vull dir que... Has de desposar-hi d'això, Jo també vull dir És que... que ha vist l'estudi, un estudi que havia per ahir, de 6 quilòmetres a partir de la platja Pacadins. És que aniríem a cultivar a la vall d'Albaida, a la Canal i a Va. tot allò. Jo també vull comentar un poc el que s'ha comentat abans, adaptar les infraestructures a la realitat actual. I l'altra cosa, que també crec que s'ha comentat, és realment el problema de l'agricultura que tenim així, anava a solucionar-lo un nou sistema de reg, en teoria, més eficient que no ho és? Anava a solucionar-lo? S'ha vist que no, vull dir, s'ha millorat el sistema de reg i s'ha fet nou, però l'agricultura tenia el mateix problema abans que ara, o inclús ara està pitjor que abans. És minifundisme, però bueno, això és la nostra cultura. Podem decidir transformar-ho quan vulguem i segurament va transformar-se i va convertir-se en latifundisme pronto. Igual sempre has de fer això, saber que ha fet una bona patent de la taronja valenciana o saber que ha subvencionat el camp altres mesures, igual no podien cada família guanyar-se la vida d'això. Que n'hi ha que volen fer. La gent continuament en taronges. Estamos juntos.